2+1 a les acaballes del partit, ja guanyava d'un punt el Club Bàsquet Valls i en aquests darrers instants de derbi al Joan Avellar la victòria va quedar-se a casa, va quedar-se del cantó del conjunt dirigit per Benet Ibáñez. Podríem dir que sí, és que és així, va saltar la sorpresa perquè classificatòriament el TGN Bàsquet lluitava i lluita per una de les dues posicions que et permeten assolir la permanència per la via ràpida, per la via directa. En canvi, el Club Bàsquet Valls fins ara tan sols havia aconseguit un triomf en la Copa Catalunya. És la primera divisió del bàsquet femení del país. Ho vam narrar en directe a través de l'estreaming d'aquesta casa, TAC12, i podeu recuperar el triomf del Valls, el duel contra el TGN Bàsquet, TAC12.de/, TAC12.de/, també a través del nostre canal de YouTube. Gràcies a tots dos equips i a totes les jugadores presents pel suport i l'estima que ens mostreu en la prèvia, en el durant i en el postpartit de tot un derbi que es va avançar, perquè ja ho sabeu, ho estàvem explicant al Notícies 12, avui arrenquen les desenals 21+1 a la capital de l'Alt Camp. Hem vist la imatge de la cistella clau del partit. Tot seguit recuperarem algunes imatges més del partit. Abans, però, fem una ullada als marcadors i a l'agenda basquetbolística d'aquest cap de setmana. Això són les prèvies dels divendres, és a dir, que no tan sols parlarem de bàsquet. Lliga EVA, Martinenc CBT, demà mateix a 6:15 de la tarda. Una miqueta més tard, a 9:15, tenim el Roser Valls, a la ciutat de Barcelona. I per diumenge, a 8:15, Sant Cugat Club Bàsquet Salou. S'ha avançat a Copa Catalunya, el Vall 52, TGN Bàsquet 48. Classificació de la Lliga EVA. Si avui s'acabés això, el CBT seria campió, però té un partit més jugat que l'Olivar i el Castelldefels, que no van poder competir la setmana anterior per culpa de la Covid. Tampoc van jugar Salou i Valls a una distància del possible accés al play-off d'ascens a Lliga LEP en plata. Tot també per decidir-se les acaballes de la fase regular de la Lliga EVA. Copa Catalunya femenina. Fixeu-vos, les de blau accedirien a la fase d'ascens a Lliga Femenina 2, i ho dèiem abans, aconseguirien la permanència automàtica. Les de groc disputarien la lligueta per la permanència i arrencarien de zero. L'aconseguit fins ara o el fallat fins ara no tindria importància matemàticament parlant. Queden 5 jornades, el TGN Bàsquet, que es queda a 2 o a 1,5, com vulgueu dir-ho, perquè hi ha equips que tenen partits pendents. El següent rival és l'Igualada, amb qui van perdre en l'anada i hem de recuperar el bàsquet a Baraix. El Valls, que puja un parell de posicions, i que és cert que té un partit més que el Plomsaller, que el podria avançar, i hi haurà un Valls-Plomsaller d'aquí un parell de setmanes en el següent compromís de l'equip vallenc, que, per cert, descansarà la pròxima setmana. Aquests són els resultats, l'agenda, les classificacions, i anem a aquestes acaballes del Valls TGN Bàsquet. Fixeu-vos, no res, quedaven segons, menys d'un minut. Empaten el marcador, l'intent de 2 de la jugadora del TGN Bàsquet, Laura Vilamajor, que no hi va i té opció d'avançar-se en el marcador, al Valls. Aquesta cistella de canyelles que acaba entrant in extremis i que decideix el partit, perquè a més aniria a la línia de tirs lliures l'equip local per sentenciar ja 1+4 a manca d'un segon i mig el tir exterior a la desesperada, que ni tan sols servia per tenir l'oportunitat d'igualar un partit amb moltes alternatives. Un primer quart clarament per les locals, un segon període on el TGN Bàsquet va remuntar un desavantatge que va arribar a ser de 12 punts i a partir d'aquí moltíssima igualtat i un derbi com ha de ser, que va acabar decantant-se per petits detalls. Sí que és cert que el Valls va perdre fa unes setmanes a Tylin Carter i té un joc interior molt limitat. Sí que és cert que el TGN Bàsquet ha recuperat Laia López i que sobre el paper doncs era favorita al Joan Avellar, però si ens agrada l'esport és per això. Ho dèiem ahir amb l'amic i mestre Albert del Rei, tècnic de bàsquet, que ens va acompanyar al directe. El paper, la teoria, es mulla quan trepitja els pavellons esportius. I així va ser. El Valls va demostrar que té moltes victòries a les mans per aconseguir d'aquí a final de temporada la recerca d'una permanència, que és també l'únic i principal objectiu del TGN Bàsquet. Anem a escoltar Benet Ibáñez, feliç i content pel segon triomf de les seves, tots dos a casa després de l'assolit l'any passat contra el Draft Gramenet. També les valoracions d'un Víctor Neila, que assumia la derrota, deia literalment que era just el marcador. Aquí, TAC12. Ho dèiem aquí a l'acabar, amb el Víctor, dèiem que la sort que hem tingut amb elles, amb el company ens va faltar. Vull dir, tenim el partit guanyat
i se va escapar els últims minuts perquè ens va faltar aquelles forces físiques, aquelles pilotes per al final del partit, i avui pues, la sort ens ha anat de cara. I bueno, és molt content per elles perquè crec que ens ho mereixem, perquè estan treballant moltíssim, amb molt pocs efectius, i les nenes pues, ens ho mereixien molt. Dir que nosaltres hem estat malament seria injust cap al Valls, perquè penso que elles han fet un molt bon partit, han sabut el que volien, i a sobre han tingut l'encert en moments puntuals, que és el que ha decantat al final el partit, no? I nosaltres, pues, evidentment, no hem jugat com voldríem, però és que a més, quan hem tingut opcions de trencar el partit, no hem estat capaces. Dos gentlemans de l'esport territorial que es respecten i s'aprecien. Més enllà de resultats, més enllà de competitivitat sobre la pista, són uns senyors i parlen com això, com a realment dos senyors. La celebració del Club Bàsquet Valls a les acaballes del partit, dedicant la victòria als aficionats presents en aquest Joan Avellar, insistim, partit avançat perquè ho va demanar l'equip local davant la coincidència en el calendari amb les desenals, és a dir, que tindran aquest cap de setmana lliure, també el posterior perquè el Valls descansa, via lliure, pel Valls també a fi de gaudir de les 21:1. Sensacions, Benet, del teu equip i Víctor Neila, també del teu. Ho dèiem, la setmana vinent tan sols jugarà el TGN a bàsquet a casa, al Saco, contra l'Igualada, amb qui en principi lluitava i lluita per acabar assolint una possible plaça d'accés a la següent ronda i la salvació. Sabíem que podíem perdre aquí, o sigui, pensar qualsevol altra cosa, ja ho vaig dir, que era equivocar-nos. Doncs ens ha tocat perdre avui, evidentment hem de saber què és el que hem fet malament per corregir-ho a altres partits, i la lliga continua, al final queden jornades i nosaltres hem de seguir fent la nostra feina, no? Que avui és el problema, que no hem sigut capaços de fer el que nosaltres volíem i de ser, jo crec que avui no hem estat reconeixibles. Ens falta gent aquí interior, estan jugant gent petita dintre a la pintura, però treballa moltíssim i tenen molta fe amb elles, i jo els he dit avui, dic que això és el que la lectura que ha d'aprendre de partit, és que podeu tots els partits. I gràcies a tots els que vau seguir aquest Valls TGN Bàsquet a través del nostre streaming, TAC12.e/directe i el canal de YouTube. És la segona vegada a la història de la televisió pública del Camp de Tarragona que desdoblem el directe online del senyal de la TDT, amb l'objectiu sempre d'arribar a tanta gent com sigui possible. I el vostre suport i també el vostre seguiment, que provoca que de ben segur tornem a repetir l'experiència ben aviat. El primer cop va ser la setmana passada amb el CBT, diumenge passat, i en la victòria a Menorca davant l'Es Castell, el CBT que és líder en solitari d'aquesta Lliga EVA. Passem de la Copa Catalunya a la Lliga EVA per fer la prèvia dels de Berni Álvarez. Teníem un parell de dubtes a la infermeria. També hi havia casos de Covid la setmana anterior. Orion té l'alta mèdica, però arribarà molt justet de cames. Ben cert és que tenim Ferran Torres, que diversifica les opcions en el joc interior dels del Serrallo. També hi havia el dubte de Gerard Estabanell. Podria arribar, però no esforçarà la maquinària. És a dir, que Gerard Estabanell no jugarà aquest cap de setmana en la pista del Martinenc. Actualitzada la prèvia, escoltem també Berni Álvarez. L'arribada de Ferran Torres no ha de ser un problema a l'hora de repartir minuts, al contrari. El CBT disposarà de més alternatives que mai aquesta campanya per afrontar els compromisos. Ferran pot alliberar Depressió, Orion i Jota, també joves com Usman i Xèrif. La reincorporació de Víctor Vinós, mentrestant, potencia el joc exterior. El repte serà de l'entrenador, que haurà de moure la banqueta de manera eficaç per estimular la totalitat del grup. Bueno, jo crec que la plantilla ha entès molt bé que les incorporacions o tot els moviments que han hagut per reforçar-se són positius per tothom, i ara l'únic que hem de fer és aprofitar-ho, perquè poques vegades tindrem una plantilla així, si tothom està satanga, i igual de cara al futur mai torna a haver-hi una plantilla en la que 10 o 11 jugadors del nivell que podem tenir ara puguin estar a la mateixa plantilla. Orion i Estabanell encara no s'han incorporat a la plantilla i preveuen fer-ho amb poc marge previ al duel contra un martinenc que va fregar el triomf al Serrallo en la primera volta. Els barcelonins són setens, 4 victòries per sota. L'espectacular triomf a Menorca, amb remuntada inclosa 17 punts per sota, reforça anímicament els blaus, a mig gas encara per la Covid i les lesions. Un equip agressiu, que tira molt bé de 3, que juga molt bé en transició, bo amb el rebot ofensiu. És veritat que han perdut a Xeda, i això els limitava amb el tema de la capacitat d'anotadora, que han perdut una mica, però bueno, han incorporat a Magdaleno, han retocat un parell de coses, i és un equip molt competitiu, ha tingut dies molt bons. No? Ja sense Xeda guanya la pista de Salou,
per exemple, i és un equip que jo crec que donarà més d'un ensurt, no? Els tarragonins són líders en solitari de l'EVA amb un partit més que l'Olivar i el Castelldefels, que no va poder jugar la setmana anterior. Un martinenc CBT que començarà dissabte a 6:45 de la tarda. Doncs això, actualitzada la infermeria, amb la tornada d'Orion i la baixa segura d'Estavanell. Mireu, això és la pista del Roser, on va perdre el seu dia el Salou i on ha perdut tothom, excepció de l'Olivar, que va guanyar tan sols per un punt de diferència. El Roser, que el tenim en terra de ningú, amb un balanç de 7-6. I que serà el següent rival dels blancs, aquí els tenim. Aquest és el partit d'anada contra el mateix Roser, on va vèncer l'equip d'Oriol Pozo. Serà dissabte a 9:15 del vespre. Hem deixat també enrere aquí el brot de Covid, que ens va impedir jugar la setmana anterior a casa contra el Castelldefels. En principi arribem bé, però insistim que aquesta pista freda, estranya, complicada del Roser, és un obstacle dels més importants que queden d'aquí a finals de temporada. Ho sap a la perfecció Oriol Pozo. Serà una pista molt difícil per nosaltres, en primer lloc per ser una pista diferent i després també per ser un equip que sap molt bé el que juga, que és un equip molt solidari, que no té grans referents a nivell de valoració, però sí que tots els jugadors aporten en diferents facetes del joc i això fa que com a grup sigui un equip molt incòmode per jugar. Doncs sí, i a part aquesta victòria, pendents també dels tests d'antígens. Tant el Valls com el Salou aquest divendres a la nit se sotmeten als darrers tests d'antígens, és a dir, que sempre hi podria haver alguna sorpresa negativa que no pas la desitgem. Ho dèiem, Club Bàsquet Salou, també a domicili diumenge, els vols de les 8 del vespre, 7:45. A partir de les 8, a Lliga EVA no pots organitzar partits. No es pot, no et deixa la federació. Hora límit seria aquesta que hem dit, 7:45 del vespre. Jesús Muñiz, també pendent d'alguns positius de la jornada anterior que arriben justíssims pel següent compromís, perquè han de complir encara el confinament protocolari. En qualsevol cas, molt bona notícia que el Salou torni a jugar. Venim de 5 victòries consecutives, que el virus no trenqui la ratxa dels de la capital de la Costa Daurada, ben a prop d'aquest possible accés a la fase d'ascens a la plata. L'anada entre el Club Bàsquet Salou i el Sant Cugat va possibilitar el primer triomf des de la capital de la Costa Daurada aquest curs i des d'aleshores gairebé no han deixat d'avançar amb un balanç de 8-4 que els situen tan sols una victòria per darrere de les places que permetrien optar l'ascens a la plata. La Covid, però, altera els plans del cos tècnic, ja que no va poder disputar-se el duel contra el Barberà diumenge passat. Hi ha jugadors que, si arriben a temps, es vestiran de curt d'aquí a poques hores sense haver entrenat en 15 dies. Gestionar els esforços i aferrar-se a l'embranzida positiva seran els desitjos dels salouencs a Sant Cugat. Vamos a centrar sobre todo más en los que estamos ahora mismo y si recuperamos alguno y nos puede ayudar un poco, pues bien, ¿no? Todo dependerá un poco de cómo haya llevado también la semana, porque alguno lo puede sentir más que otro. Te rompe un poco el ritmo de trabajo y te rompe un poco el ritmo de competición, ¿no? Pero bueno, pues es engancharnos rápido, es tener el recuerdo de la parte de la que venimos, ¿no? de los resultados que venimos. Són ja 5 resultats satisfactoris consecutius, 3 d'ells davant els 3 últims líders de la Lliga EVA. El Sant Cugat, per la seva banda, sembla destinat a pugnar per la permanència. Una pista on ja va guanyar el seu dia l'actual referent de la fase regular, el CBT. No compitió la semana pasada tampoco. Vamos a ver, como digo, es una incógnita un poco, pues igual que nos puede pasar a nosotros, ¿no? Sobre todo en su campo, ¿no? En su campo de los 5 partidos que ha jugado, porque ha jugado pocos, ¿no? Ha jugado más fuera que dentro. De los 5 partidos que ha jugado ha sacado 4, ¿no? Entonces, bueno, pues es un rival que en su campo sobre todo se hace fuerte, que está ahí en ese límite con los puestos de abajo y por supuesto, pues pondrá las cosas muy, muy complicadas. Horari peculiar i ara el del Sant Cugat Salou perquè començarà diumenge a 7:45 del vespre. Futbol, Primera Catalana, diumenge a 5:15, derbi Valls-Alcallà. Com tenim la classificació? Doncs la Unió Esportiva Valls, després de la derrota de la setmana passada a les Borges Blanques, que és 6è amb 18 punts. L'Alcallà per baixa amb un partit menys amb 13 punts. La repitem que el conjunt abrenc ben a dalt el tercer en aquesta Primera Catalana. Va, anem a fer la prèvia d'un Unió Esportiva Valls-Alcallà on vam aplegar els entrenadors de cadascun dels equips, Manel Cazorla-Ballenc i Àlex González, tarragoní, exjugador del Torredembarra, del
Torreforta, va passar també per les files del planter de la Pobla de Mafumet ja com a tècnic i ara al conjunt del Baix Gaià. Entrada gratuïta, aprofitant les desenals, la Junta Directiva de la Unió Esportiva Valls vol omplir el municipal del Vilar i el Valls de Cazorla el que vol és sumar 3 punts que reforcin la moral ara mateix minvada per aquella mala sensació, mal sabor de boca que va deixar la derrota de la setmana passada contra el que era el CUE, les Borges Blanques. La millor manera de celebrar esportivament un bon inici de desenals és facilitar la presència d'aficionats al municipal del Vilar. Per aquest motiu, la directiva del Valls ha decidit que tothom pugui gaudir de franc del derbi contra el Catllà. Els de l'Alt Camp van caure a les Borges Blanques, on van oferir una de les imatges menys convincents de la seva temporada primera catalana. El Catllà, per la seva banda, també va perdre i és tercer per sota, a 5 punts dels locals, però amb un partit menys. La iniciativa que ha fet el club jo crec que és molt bona, primer perquè les circumstàncies ho requereixen. No, hi haurà molta activitat al poble i això farà que dintre d'aquestes decenals també sigui una activitat important a nivell esportiu. No? Manel Cazorla i Àlex González són dos dels tècnics territorials de major prestigi actualment i es coneixen molt bé, també els jugadors de les dues plantilles. Hi ha fins i tot diversos futbolistes que han vestit la samarreta d'un i altre equip. L'últim derbi al Vilar va jugar-se al setembre del 2019 amb empat a 2. El tarragonès va vèncer el Valls per 1-2. És un equip que per mi té moltes qualitats. No és un equip que es caracteritzi per fer un tipus de joc o per tenir un tipus de plantejament, sinó que s'adapta molt bé a diferents situacions del partit, amb jugadors molt experimentats, de molt de nivell, i al final, doncs, per mi, el partit es basa en la concentració, en no cometre errors, en estar molt ficats des del primer minut. Juguen molt bé, tenen les idees molt clares, tenen un entrenador que vol també ser protagonista dintre de les seves capacitats que té com a jugador. Sergi Gestí i Albert Plana seran les novetats respecte a la setmana anterior, d'un Valls 8 punts per sota de les dues primeres places lligueres. El derbi arrencarà diumenge a 4:45 de la tarda. I ens posem sota cobert una altra vegada. Voleibol, Superliga 2, Barça, Vol i Sant Pri Sant Pau. Diumenge a les 10 del matí no es podrà jugar el Cèbul Lilla Grau. Ara ho expliquem. Tercera divisió del futbol sala. Aquest dijous va disputar-se el partit ajornat al seu dia entre Esparreguera i Salou. Victòria als de Manel Hidalgo. 1-5 per diumenge, segona ració de la setmana, Salou-Linyola. I a la Nacional Catalana de l'hoquei va ser dimecres quan el Vilaseca va vèncer Malgrat de Mar. Això ens permet arribar a la pista del Barça B diumenge, 5 minuts més enllà de les 4 de la tarda. Déu-n'hi-do l'horari, diuen que és l'habitual allà, coses del Barça, amb opcions d'accedir a la fase d'ascens a Hockey Plata. Ara ho expliquem també, que el sistema competitiu és ben exòtic. Classificacions del futbol sala, el vòlei i l'hoquei. El Salou és líder provisional, amb un partit més, això sí, cal penya a Esplugues. Quina ratxa de l'equip de la capital de la Costa Daurada. El vòlei Sant Pere i Sant Pau, que té algun partit ajornat encara per recuperar, per això s'ha allunyat més del compte de les dues primeres places, les que permeten optar a pujar a Superliga. I a la Nacional Catalana de l'hoquei, el que dèiem, els de blau, primera lligueta per pujar a Hockey Plata. Els de groc, primera lligueta per no baixar a Primera Catalana. Després ja repesques entre els pitjors de dalt i els millors de baix. És a dir, que pots acabar entre els de blau i descendir, tot i així. Coses de la vida. En fi, explicat això, anem a fer la prèvia d'un dels equips que sí que juga aquest cap de setmana, perquè s'han fet antígens, perquè tot està controlat, i aquest cop no tornarà a repetir-se la història, que últimament és redundant el Vol i Sant Pere i Sant Pau en això de les aturades per culpa de la Covid. Barça, Vol i Sant Pere i Sant Pau. Recordareu que a les acaballes de l'estiu ja va vèncer l'equip cooperativista a tot un Barça en la final de la Lliga Catalana disputada al pavelló del Club Natació Sabadell. Tot seguit, aquesta és una imatge d'aquell partit de l'anada. Vol i Sant Pere i Sant Pau 3, Barça 2, quan encara jugàvem a Salou per les obres del pavelló al barri tarragoní. Doncs això, que hi hagi una tercera victòria contra un Barça que, atenció, no ha deixat escapar cap punt a la seva pista i que de ben segur li té ganes a este Obski i companyia. El Barça vol la revenja esportiva de la primera volta en què el Vòlei Sant Pere i Sant Pau va remuntar un 0-2 en contra per emportar-se la victòria. Els cooperativistes, per la seva banda, necessiten sumar per no perdre el tren d'accés a les dues primeres posicions, les úniques que permetran disputar la fase d'ascens a Superliga. El tall queda 6 punts per damunt, però l'equip de Tarragona ha acumulat un partit menys que la majoria dels de dalt.
Un vòlei Sant Pere i Sant Pau que no competeix des de l'11 de desembre, fa mes i mig, perquè va descansar la darrera jornada del 2021. Tot seguit, la crisi sanitària va impedir creuar-se amb el Saire i el Natació Sabadell. La preparació serà la idònia, però faltaran minuts de joc a les cames dels visitants. Con una semana de cuarentena, luego cuando salen no, tampoco se nota mucho, porque ya llevan el trabajo en su espalda bastante y esperemos que no nos influya mucho en los partidos. Los entrenos son una cosa, los partidos son muy diferentes. Y los entrenos últimas semanas han sido muy adaptados por los límites de jugadores que teníamos y bueno, ya veremos. Ningú ha sumat contra el Barça a domicili, però el Cèbol Torredembarra va vendre cara la seva derrota fa tan sols un parell de setmanes. Pot ser l'exemple a seguir pels de Vladov Stevovski, que també van desfer-se del Barça en la final de la Lliga Catalana. No es un partido que no tienes opciones. Y lo más importante es dejarlo todo en la pista, luchar a cada punto y seguro que vamos a tener opciones. Nahuel Osola i Joel Sánchez no podran jugar per lesió un Barça-Vòlei Sant Pere i Sant Pau que es disputarà diumenge a les 10 del matí. I en la permanent secció Covid dels esports a casa nostra, l'afectat aquesta setmana és el Cèbol Torredembarra. 4 positius a l'equip dirigit per Iñaki Bescós, és a dir, que no podrem jugar contra el líder invicte. Aquest diumenge havíem de jugar a casa al pavelló Sant Jordi contra l'Illa Graus, segon ajornament després del partit contra el Club Natació Sabadell, un partit, això sí, que ja es va recuperar. Bon moment, entre cometes, per aturar-se, perquè la setmana vinent ja hi havia un descans previst al calendari, és a dir, que podrem fer net a la infermeria i recuperar, en certa mesura, el to físic. Del voleibol cap a l'hoquei sobre patins. I és que, important el moment del Club Hoquei Vilaseca. Són imatges de l'anada, en l'empat contra el Barça B. Ara no ens serveix l'empat. Igualem a punts a la classificació. Última jornada de la primera fase. I hem de fer això, marcar gols. Tot i que no hi serà Esteve Pujals, operat ahir mateix del fort impacte a la cara, patit per una pilotada brutal a la pista d'Altona fa cosa de 10 dies. Sense ell, el Vilaseca també ha de saber guanyar, ja ho va fer entre setmana amb el Malgrat de Mar. Hem de guanyar la pista del Barça per accedir per primer cop en prop de mitja dècada des que vam tornar a la Nacional Catalana a la Lligueta d'Ascens a Hockey Plata. Son muy buenos todos. O sea, al fin y al cabo el Barça no deja de ser una pequeña selección, trabajan muy bien en esas categorías y bueno, da igual quién venga. O sea, al final son muy buenos todos, es un equipo que si queremos luchar arriba es un rival directo. Empatamos en casa y ahí vamos a ir a ganar. Sempre per arriba, Matilla, és el que fa el Salou, el líder, almenys provisionalment, a l'espera del que faci el Penya Esplugues. El Salou, que podrà rebre diumenge al migdia a les 12 a la capital de la Costa Daurada, un Linyola que no va poder jugar la jornada anterior també per culpa de la Covid, i el partit Salou-Linyola, que perillava fins a última hora, ens confirma el cos tècnic del Salou, que sí que podrà jugar-se un Salou que no perd des de fa ja més de 2 mesos i que vol fer-se una miqueta més fort en aquesta part alta de la taula classificatòria, sumant 3 punts més davant el Linyola. No juguen des d'abans de Nadal. I això és bo o és dolent per nosaltres? No ho sé. Potser pots dir, no, mira, estaran faltats del ritme, per nosaltres serà bo. Estaran amb unes ganes increïbles, cuidado, que la motivació d'ells serà molt alta i ens la poden liar. Doncs no ho sabem. I això també és el que vam dir un dia, no? A mi, bueno, ho hem dit diverses vegades, a mi els parons aquests de competició, que només faltaria que es pari per Covid, però no m'agraden per això, perquè et queda aquesta sensació que no saps on estàs, ni tu ni el rival. Som a la tele, els de la informació de proximitat, també els de l'esport que us trobeu quan obriu la porta de casa vostra. Nosaltres, els dels esports, tornem dilluns al Dorsal 12. No marxeu perquè continua el Notícies 12 amb l'entrevista de Laura Casas, avui el pregoner de les desenals, el director d'orquestra ballenc amb renom i prestigi internacional, Marc Moncusí. No marxeu, ara tornem. Fins ara.